Hola, benvinguts al bloc de maniobres hidràuliques de l'Escola de Bombers i Protecció Civil. Aquest vídeo el dedicarem a la turbobomba. La turbobomba és una bomba centrífuga, submergible, accionada per un motor hidràulic, que alhora és mogut per una autobomba. Per realitzar aquesta maniobra necessitem el següent material: una turbobomba, 3 mànegues de 70 mm, una corda, un cordino i una vàlvula de clapeta. La turbobomba es composa de 2 elements principals, el motor hidràulic i la bomba submergible. El motor hidràulic o turbina d'impulsió té una entrada d'alimentació i una sortida o retorn per on circula el flux d'aigua que prové de l'autobomba. Aquest flux fa girar una turbina que, a través d'un eix comú, transmet el gir al rodet de la bomba centrífuga. Aquesta bomba submergible disposa d'una entrada d'aspiració al centre del rodet, protegida amb un filtre i una sortida d'impulsió a la perifèria. La turbobomba també disposa de 2 anelles de subjecció per lligar-la i una vàlvula de descàrrega que alhora actua com a vàlvula de sobrepressió. Hem d'instal·lar una corda o cordino per accionar la vàlvula de descàrrega. Això ens permetrà buidar les mànegues del circuit hidràulic per evitar aixecar el pes de l'aigua. Per tal de baixar i pujar la turbobomba, hem d'instal·lar una corda a les anelles de subjecció. La corda ha de passar per les 2 anelles i deixar una baga prou llarga perquè es desplaci simètricament. Recordeu que a una mànega de 20 metres de 70 mm hi caben 77 litres d'aigua i, per tant, hauríem d'aixecar més de 150 quilos d'aigua. Un cop lligades les cordes, ja podem instal·lar les mànegues. Per fer-ho, hem de ser molt curosos en identificar correctament on va cadascuna. Els 2 ràcords superiors són l'entrada i sortida del circuit hidràulic que acciona el motor. L'aigua entra per la perifèria i surt pel centre i, per tant, la mànega impulsora es connectarà al ràcord exterior i el retorn al ràcord central. La tercera mànega serà la d'impulsió de la bomba submergible i anirà connectada al ràcord inferior. La majoria de turbobombes disposen d'una fletxa per ajudar a identificar el circuit de l'aigua. Hem de vigilar que els ràcords estiguin ben connectats, si no, quan treballen sense pressió, podrien desconnectar-se. Les 3 maniobres que explicarem en aquest vídeo són maniobra d'autoalimentació de l'autobomba, maniobra d'autoalimentació i impulsió i maniobra d'esgotament d'aigua. En realitat, les 3 maniobres són molt semblants i només varien en l'ús que es dona a l'aigua aspirada. La maniobra d'autoalimentació de l'autobomba es du a terme quan l'objectiu és abastir la cisterna del vehicle. Degut als impediments que provoquen els filtres de les alimentacions laterals de les cisternes, s'ha observat que la maniobra més eficient, en aquest cas, és connectar la vàlvula de clapeta i connectar-hi les mànegues del retorn del motor i de la impulsió de la bomba submergible. En aquest cas, l'aigua entrarà a la cisterna pel tub d'aspiració, per on l'aigua circularà en un sentit invers al normal. En les bombes que no disposen de vàlvules independents, com és el cas de les bombes Godiva, la clau de 3 vies s'ha de deixar a un punt mig per permetre pas lliure a la cisterna. La maniobra d'autoalimentació i impulsió és molt semblant a l'anterior, però amb la peculiaritat que l'aigua que ens proporciona la bomba submergible no l'utilitzem per omplir la cisterna del vehicle, sinó que l'emprarem per alimentar una línia d'atac. A diferència del cas anterior, la clau d'aspiració cisterna la tindrem tancada i la turbobomba només ens proporcionarà l'aigua que necessiti la línia d'atac. Aquest cas només és vàlid per línies de baixa pressió.
Les línies d'alta pressió tenen un consum molt baix que ens provocarà un escalfament de l'aigua del circuit que fa funcionar el motor hidràulic. En les bombes Godiva, la clau de 3 vies haurà d'estar a un punt mig fins que el circuit que acciona el motor hidràulic estigui ple. Un cop la bomba submergible comenci a treballar, podem posar la clau a la posició d'aspiració exterior. En la maniobra d'esgotament d'aigua, l'objectiu és impulsar l'aigua aspirada, però sense barrejar-la amb l'aigua de la cisterna del vehicle. La mànega d'impulsió de la bomba submergible anirà directe a la claveguera o desguàs. Respecte al circuit del motor hidràulic, si les entrades laterals de la cisterna no tenen filtres o impediments, podem connectar el retorn del circuit hidràulic directament a la cisterna. En cas contrari, optarem per connectar el retorn del circuit a la vàlvula de clapeta. En aquest cas, hem de tenir present que l'aigua s'escalfarà i caldrà renovar-la obrint l'impulsió cisterna cada certs minuts. La turbobomba, gràcies a l'estanquitat entre els dos cossos, ens permet utilitzar-la per impulsar gran diversitat de líquids, sense que perjudiquin la bomba que acciona la turbobomba. Com que és una bomba submergible, la turbobomba permet elevar l'aigua dels 0 metres fins a aproximadament 27 metres de profunditat. Com en totes les bombes d'esgotaments, la reducció del cabal en augmentar l'alçada d'impulsió és exponencial. La turbobomba està particularment indicada per a esgotaments en locals confinats, ja que si col·loquem una motobomba, els gasos del tub d'escapament ens poden produir problemes. Com he pogut comprovar, la turbobomba ens permet treballar en espais confinats o quan l'alçada d'aspiració és superior a 8 metres.